de que tot el procés d'estructuració de la professió a nivell associatiu ha anat en paral·lel amb les formacions, també és cert que l'associacionisme té diferències tant a nivell de continguts com a nivell de funcions. No és el mateix l'associació d'Aresa amb atribucions inclús de les que tindrien els sindicats o les dels col·legis professionals d'aquí, o la diversificació francesa amb associacions de serveis, quasi bé. I jo diria que és important que siguem conscients de que hi ha hagut un treball que s'ha liderat, i en aquest cas recordo de nou en el company, en el Toni Julià, a partir de com es plantegen dos fòrums, dues trobades que convergeixen amb el que és la plataforma europea, on pactem uns mínims del que serien les funcions dels educadors socials en Europa. I crec que el que és important és que situem el repte que tenim de treballar plegats per reforçar i fer trobar aquesta diversitat d'associacions en el marc europeu per intentar aconseguir l'estatut professional, que és el que pot facilitar la circulació de les educadores i els educadors socials d'Europa. Perdoneu l'extensió i que no sigui clau de pregunta, però em semblava important implementar amb tot el recorregut formatiu també molt sintèticament el recorregut professional. Gràcies a tots. Gràcies a tu. Una qüestió només, jo que sabeu, mireu, no sols és important el recorregut professional, evidentment el recorregut professional genera les formes com una professió va marcant-se, sinó que aquesta mateixa professió, en molts casos, genera també altres línies formatives de les que jo no he parlat i que hauria de ser per una altra ponència, que és allò que podríem dir la formació contínua i formació permanent. La formació contínua i formació permanent, de fet, depèn pràcticament de tota Europa d'organitzacions professionals. És tan important com la formació inicial. Encara, si voleu, més complicada a nivell d'estudi a voltes per l'enorme diversitat que té. Però no podem oblidar-la, és a dir, no sols la professió, sinó allò que ha generat les professions en el seu desenvolupament marquen també les possibilitats de cohesió. I després, efectivament, un dels reptes que tenim els educadors és el tema del reconeixement europeu. Sol ser una de les preguntes que els alumnes que comencen quan se plantegen anar-se'n d'Erasmus que fan. Si jo acabo en Itàlia, allí podré treballar com a educadora social i tu li pots contestar en la norma, mira, te contesta en la norma, des del tractat de Maastricht, en la lliure circulació, etc. O li pots contestar en la realitat. I en molts casos en la realitat li has dit, bueno, hi ha molts països on aquesta norma avui en dia és encara molt complicada. Arribar a aquest reconeixement quasi automàtic seria, de nuevo, pràcticament una enorme fita per als educadors socials europeus. Mirant una mica aquests tres àmbits que ens ha plantejat com a claus, com a eixos claus emergents, i mirant aquest recorregut professional, trobaríem en el qual vosaltres parleu, dieu que hi ha la implicació europea, hi hauria un punt de contacte, un punt de convergència? Perquè una cosa que a mi em queda, bueno, que a mi em fa pensar del que ens ha comentat ell, és que, clar, davant d'aquesta diversitat, davant d'aquest àmbit, d'aquest mosaic tan ampli, de tant de formacions com de recorreguts professionals, com trobem aquests punts comuns, com trobem aquestes convergències, no? Perquè si ens quedem en allò que compartim, veient una mica aquella diapositiva de les 5 puntes, diríem, no ens podem quedar amb un model de l'educació social, de la professionalització de l'educació social molt tecnificada, que només podem compartir alguns elements molt d'essència de la professió? No pregunto, jo no tinc la resposta. Possiblement la resposta és complicada i no hi ha una resposta única.
Jo he marcat 5 elements que compartim, que no són ni molt menys els únics, i que el problema és que el remat, quan pensem una posició, per això que hi és un moment, el remat això cal fer viure un paper. Dir, si hem de tenir un reconeixement automàtic d'una posició a Europa, no pots anar al legislador i dir, mira, compartim que som optimistes. I va, bé, fenomenal, però a partir d'ahir podeu circular lliurement per Europa perquè el calor són optimistes. El problema està en que això podem acceptar clarament com punts que tenim en comú, però anar molt més enllà, és a dir, arribar a, malgrat la diversitat, cal arribar a una sèrie d'instruments comuns que ens permeten aquest reconeixement, perquè si no, no podrem avançar en un territori on el reconeixement ha d'implicar no l'uniformitat en absolut, sinó el reconeixement en la diversitat. La diversitat ja la tenim, no? El pas que cal donar és arribar a aquests instruments comuns que ens puguem permetre de dir-li a una autoritat legislativa de la Unió Europea i direu, un educador social és això, i això es reconeix en tota Europa, i intervé d'aquesta manera, i això es reconeix en tota Europa. A més, serà d'aquesta manera, i això també reconeix, i entre ells és optimista, val. Però a l'altre hem d'arribar necessàriament, no podem quedar. Jo crec que ja hem fet una bona sessió de treball amb el professor Joan Maria Sellent. Si no hi ha més preguntes, tancaríem aquí la sessió i agrairíem la seva intervenció i les possibilitats de continuar reflexionant sobre el tema amb els elements que ens ha donat per construir aquest futur que ens queda per davant. Gràcies.